això són coses d'aquelles que normalment sempre passa a la casa del veí. A casa teu no et passa mai, això. No podies dir que el teu fill tenia càncer perquè primer que hi havia una gran desinformació. La gent no estava gens informada del que era un càncer. El càncer infantil representa tan sols un 2% de tots els càncers, no? Que quan te toca directament, llavors és quan realment te'n fas càrrec i veus realment el que hi ha, que és tot molt dur, molt dur. La FANOC és l'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya i és una associació que es va constituir ara farà 26 anys arrel de l'experiència vital d'un grup de pares i mares que es van trobar amb la situació de tenir els seus fills malalts de càncer. Parell de famílies ens vam trobar amb un problema que teníem un nen amb càncer i estàvem a l'Hospital de Sant Joan de Déu i en aquells moments tot estava per fer. El càncer és una paraula que defineix cents de malalties. Defineix un grup molt heterogeni de malalties. I a vegades una mateixa denominació d'un càncer determinat, doncs el comportament és diferent. Les instal·lacions hospitalàries no estaven preparades per malalties de llarga durada ni per nens. Ens vam trobar en una situació de molta indefensió. Sí, l'any 2004 la FANOC va intervenir amb la remodelació de la planta d'oncologia i hematologia de l'Hospital de la Vall d'Hebron, una mica com a entitat referent de familiars treballant a l'Hospital de la Vall d'Hebron, doncs ens va donar l'oportunitat de donar la nostra visió. Vam fer la planta nova d'hospitalització, doncs vam pensar d'introduir-hi uns personatges que formessin part d'aquesta manera de veure la malaltia. I van sorgir els xuclis. Els xuclis són uns personatges que viuen a Collserola. Són una mà que figura que agafa els mals rotllos, xucla. Un dia un va agafar i per casualitat va anar a parar a l'Hospital del Vall d'Hebron. Una colla de científics i d'investigadors que treballaven a tot el món, a nivell mundial, sobre la malaltia dels nens, havien trobat que allà al Vall d'Hebron hi havia una colònia de xuclis. I el primer que va entrar per allò que hi havia les escombraries i va trobar un munt de guants fets servir. Va posar un guant i va entregar dintre i va dir, bueno, uah, quin xollo! Però són tan petits que no es veuen. Llavors han hagut de fer tots uns estudis científics molt ben fets per poder captar aquests personatges. Van venir tots els xuclis, tots els van posar tal i van entrar i al puesto on hi ha més dolor i on hi ha més por i on hi ha més que xuclar eren les unitats d'oncologia pediàtrica. I a partir d'això s'ha fet tota aquesta història. La Casa dels Xuclis és una casa acollida per totes aquelles famílies que s'han de desplaçar de les seves poblacions d'origen per rebre tractament als principals hospitals de referència que estan ubicats a Barcelona. La casa senzillament ha estat una mica el pic més alt de la nostra, com a associació, el nostre somni. Vull dir, venir cada dia aquí era on se representava un problema gros. Però llavors allà ens varen dir, no us preocupeu, hi ha una casa, la casa dels xuclis. Les famílies són derivades des dels propis hospitals de referència, que són en aquests moments Vall d'Hebron i Sant Joan de Déu. Es valora el cas de cada família i se la deriva, doncs, depèn del tractament i depèn del període que tingui que estar, doncs, aquí a la casa dels xuclis. Nosaltres des de l'ingrés vam fer un ingrés una mica més llarg i després vam anar cap a casa i ara estem fent un tractament que són dies més seguits i clar, amb la qual ens hem amoldat molt bé, la veritat que molt bé, perquè la gent aquí és fantàstica, tant la gent col·laboradora com les altres famílies t'acullen superbé i, o sigui, és com estar a casa.
sembla que estiguis mig a la naturalesa dintre de tot, però esclar, i llavors aquí esclar, que tot és bastant gran, pots circular. Es como una familia grande, por decirlo de alguna manera, porque compartes cosas que te están pasando a ti, que a lo mejor la otra gente de fuera, por mucho que te quiera entender, al no tener el problema, no lo entienden, no te acaban de aconsejar o no sé cómo explicarlo. Te sientes más identificado con la gente dentro de la casa que tiene este problema que no con la gente de fuera. Els nens que estan ingressats en l'hospital tenen els seus mestres de l'aula hospitalària. Fa ja molts anys es va batallar la llei d'educació que deixava aquests nens una mica apartats del seu curs escolar. Tot això s'ha de suplir d'alguna manera. Els infants i adolescents que estan en edat obligatòria escolar, això vol dir que estan dels 6 anys fins a que tenen entre 6 i 16 anys, tenen dret a un mestre o professor a domicili per part de la Generalitat. Que a vegades també ens trobem que una família sencera ve aquí a conviure amb el nen malalt perquè es preveu una llarga estada i aleshores has d'estar atent també amb els germans. Els nens que no estan en edat obligatòria escolar, clar, no tenen un personal de la Generalitat, val? Aleshores nosaltres això sí que ho suplim, hi ha un buit legal i aquest buit legal el suplim portant voluntaris a domicili. Hi ha com un acord tàcit de que si preveiem una estada molt llarga, els germans es puguin escolaritzar en l'escola del costat. Quan entreu a la Casa dels Xuclis, el primer que us trobeu és aquesta sala de jocs improvisada. De fet, això era l'antiga recepció, però s'ha convertit en una extensió d'aquest armari, aquesta petita sala de jocs que es va fer en un principi. Com veieu, és un armari que té uns calaixos molt divertits, on es guarden totes les joguines. Aquesta és la zona dels apartaments, són 4 pavellons que envolten el pati mediterrani. Tenim el pavelló d'estiu, de primavera, d'hivern i de tardor. Per què? Doncs perquè són apartaments que estan orientats de manera que l'estació de l'any en què es trobin els sigui favorable, llum, temperatura, etc. Veureu que a cada pavelló té un color, el verd de la primavera, el blau de l'hivern, el groc de la tardor i el vermell de l'estiu, i que a cada porta de cada apartament hi ha un xucli que representa alguna de les activitats o alguna de les característiques d'aquesta estació de l'any. Aquí, com podeu veure, és la cuina comunitària. Les famílies aquí coincideixen i comparteixen els moments que fan els seus àpats. Com podeu veure, aquí també estan tots els armaris amb la numeració de l'apartament corresponent perquè puguin cadascú tenir el seu menjar, ja que dins de l'apartament no permetem tenir menjar per raons d'higiene. Un cop heu vist la cuina, ara passareu al menjador. Aquest és l'espai comú més gran de tota la casa. En diem l'espai Àgora, que teniu el menjador, biblioteca, la sala de lectura o sala de televisió i el jardí. És l'espai, diguéssim, més gran on les famílies comparteixen. Aquí tenim la sala polivalent. En aquesta sala fem activitats diferents, tant per adults com per nens. Setmanalment fem classes de ioga als adults en aquesta sala. Periòdicament es fan cursos també, nosaltres som escola de formació i formem el nostre voluntariat i es fan cursos aquí. Aquí tenim les oficines de la FANOC, que estan als baixos de la casa. Aquí hi ha tots els despatxos de totes les àrees.
veure, a la que estàs aquí amb ells, a la que porta 5 minuts són nens. Jo això ho vaig veure de seguida, vull dir, no són nens amb càncer. I sempre m'havia interessat. I va arribar un moment que vaig decidir que crec que era el moment d'intentar-ho. I ja està, poden estar més o menys cansats, poden estar més o menys, doncs, un pèl tristos de vegades, no? Sobretot els adolescents, són els que ho porten pitjor perquè, clar, són conscients de la seva malaltia. A la casa, els voluntaris entren més en l'àmbit familiar perquè la casa dels xuclis no deixa de ser la casa d'ells, la seva llar durant el temps en què tenen que estar en el tractament. I aquí entrem més en l'àmbit hospitalari. Poder vens una setmana i hi ha molts nens, en vens una altra i poder n'hi ha 2, perquè els altres estan en tractament i són fora. L'any 2006 vam decidir que construiríem la casa dels xuclis. Una llar pels nens i nenes amb càncer i les seves famílies. On només preocupar-se d'una cosa. Posar-se bons. I ara toca mantenir-la. La majoria de subvencions provenen de la Generalitat de Catalunya, de l'Obra Social La Caixa, la Diputació de Barcelona. A nivell estatal també rebem subvenció del Ministeri de Sanitat i Servicios Sociales i també de la Fundació 11 a través de COCENFE. Nosaltres sempre ens hem significat en trobar recursos propis. Sempre hem estat una associació molt treballadora en el carrer, no? La major part del finançament de la FANOC ve d'actes i campanyes propis de l'entitat. El clar exponent d'aquests actes és la campanya del Posa't la gorra, que és d'on obtenim la major part del nostre finançament. Posa't la gorra va néixer d'una necessitat de comunicar a la societat i de dir-li a la societat que el càncer infantil no és una cosa un tabú ni una cosa estigmatitzada, ni aquests nens són diferents d'altres nens ni res de tot això. És una festa molt social, convidem a tothom a participar i també, com no, ens serveix per trobar recursos econòmics. D'aquesta necessitat també sorgeix un element identificatiu, que és la gorra. El primer símptoma del tractament del nen és la caiguda del cabell. Per tant, què fan? Es posen una gorra i s'ho tapen, no? Lluny de la idea de tapar, sinó de la idea de ser igual als ulls d'aquest nen. La asociación da a conocer el hecho de que hay muchos niños con esta enfermedad. Y la gente se entera, viene aquí, compra una gorra, una entrada, lo que sea, y de esa manera ayuda. Ho fa d'una manera divertida i aleshores també els nens es volen involucrar i et pregunten coses i fan que no només ho sàpiguen les famílies que ho pateixen, els nens que ho pateixen, sinó tothom, i que tothom vulgui involucrar-se de manera més activa. Et trobes fatal? Fatal és poc. Què et passa? Que hauria de pixar. I? Pixar? Jo no miro. És que no aconsegueixo mai pixar mentre em fan la químia. De debò? T'ajudo? Com? I hem vist que a partir de la sèrie moltes famílies han començat a parlar dels temes, els fills preguntaven i s'interessaven per aquest tema. Perquè diguem que és un tema tabú. I un cop veus la sèrie i veus que et pot passar, doncs es comença a parlar del tema. I sobretot si toca de prop. El dia que tenen un familiar, un veí, un conegut que té el nen amb leucèmia o amb linfoma o alguna malaltia d'aquestes, llavors es sensibilitzen més. Jo crec que hem ajudat a molta gent, sobretot nens malalts que han passat per això, perquè som com uns referents per a ells. Falta el curar el 20% que ens falta. Jo diria que és això, no? El fonamental. Nosaltres pensem que tota aquesta altra part
del psicosocial, doncs, també es tindria que investigar, i molt. Per treballar aquí necessites ser responsable del que estàs fent. El que no pots fer és patir el mateix ritme que pateixen les famílies. I sobretot és important trobar els espais per poder expressar els teus sentiments i poder reorganitzar una mica les teves emocions. Fas coses i vius coses i et plantegen situacions que mai t'haguessis imaginat que faries. Ara puc dir que crec que és la millor feina que mai he tingut a la meva vida. Si no existissin això, no sé com ho faríem, no nosaltres i molta d'altra gent, perquè esclar, aquí es reuneixen gent, hi ha gent de per tot. I a tu t'agrada estar aquí o no? A mi m'agrada estar a prop per vindre a casa i als xuclits. Jo penso que la casa dels xuclis és com una mena de miracle que s'ha fet allà al costat del Vall d'Hebron.